Continuem el viatge i sortim del càmping de Connemara cap al Diamond Hill. Visitarem la badia de Kylemore, continuarem cap a Sligo, entrarem a Irlanda del Nord i acabarem a Enniskillen. You got the white knuckles holding on it tight, keeping your feelings bottled up inside, heading for collision and denial. To really live you gotta die. Breathe in, breathe out. Hey. Avui, 1 d'octubre, sortim del càmping de Connemara i ens anem a fer una rutilla. A veure, com es diu, Jordi? La Diamond Hill és una ruta d'uns 7 quilòmetres i mig que pinta molt bé, ha de ser maco, té que haver molt bones vistes de tota la zona. Doncs bueno, vinga. Bueno, hem arribat al centre de visitar. Sí. I anem a fer el Diamond Hill, que és aquella muntanya. Ensenya. Molt lluny això, sí. Què? És molt lluny això. Veurem què tal. Aquesta és la muntanya del Diamond Hill. I això? No, espera. Hi ha 3 colors. Nosaltres agafarem el vermell, que és el que puja dalt del Diamond Hill. Hi ha 4 colors. Bueno, en 4, però el verd no. Per qui comença? Vinga. Això no és real, no? El Diamond Hill és un turó que es troba en el Parc Nacional de Connemara, en el comtat de Galway. La caminada comença des del centre de visitants del Parc de Connemara i té unes vistes de tot l'entorn o de tot el parc espectaculars. És una de les rutes més populars d'Irlanda. Les condicions meteorològiques, com estem observant en aquest viatge, poden canviar ràpidament, per la qual cosa és important portar roba d'abric i un calçat amb una bona adherència. El Parc Nacional de Connemara és una destinació obligada per a qualsevol aficionat a l'aire lliure que visiti Irlanda. I look out across the water, I smell the song, I feel the breeze, but in my heart I hear the calling of my old home, Tennessee. We don't know where these rivers flow, why the wind chooses when and where to blow. The sun is gonna rise each and every time, but I've
Què? Perfecte, ja som aquí. Objectiu assolit? Objectiu assolit. Anem a relaxar-nos. Anem a canviar-nos les sabates i ens seguirem gaudint d'aquest dia, a veure si no s'espatlla. Continuarem la rutilla. Exacte. Watertown. Som a caseta. Oh, bonita. Ens trobem a l'abadia de Kylemore. És un convent benedictí gòtic. Aquí tenim l'abadia davant del llac Pulacapau. L'abadia de Kylemore es troba dins del Parc Natural de Connemara i no podem deixar de meravellar-nos de l'entorn del paisatge espectacular. I miss the smoke on the Cumberland and the fireflies at midnight and the color of... Aquí a l'esquerra, el fiord de Killary. Killary Fiord. Sí, les marees aquestes pugen i baixen durant el dia diverses vegades. Why the wind chooses when and where to blow. The sun is gonna rise each and every time, and I've still got Tennessee on. Yeah, I've still got Tennessee on my mind. Ja hem arribat al càmping després de fer la caminata. Ja estem davant d'un llac. La mar de bé. Què fas? El dinar, a veure, si vols que ho faci. Quina hora és? Les 6 menys 20. Ai! Més o menys la tònica de sempre. 6 menys 20. Però bueno, hem gaudit el dematí i hem aprofitat. I ara anem a dinar. A punt tot. Dia 2, sortim del càmping a Low Arrow Touring Park. Hem estat molt, però que molt bé. D'allà ens en portem un record, que és un coixí molt bonic, que representa una furgo, i ens anem cap a Sligo. El dia està bé, molt bé, genial. Per cert, hem tingut una nit molt tranquil·la, res de vent, silenci total, perfecte tot. Appalachian sunrise meets my skin. Even with my eyes still closed, I can feel it coming in. Golden, golden, I'll follow only golden, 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 golden. Què? On som, Tere? A Sligo. Sligo? Sligo. Sligo? Sí. Anem a veure la ciutat una miqueta, o el poble, Vinga, o el que sigui. fa més fresqueta, eh? Fa fresqueta, Sí. sí. Sí, sí.
Bueno, i aquí tenim la catedral. Hola! Golden, I follow only golden. Golden things. Sligo és una encantadora ciutat situada a la costa nord-oest d'Irlanda. Amb les seves vistes pintoresques, Sligo és coneguda per la seva rica herència cultural que inclou la influència literària de l'escriptor William Butler, que va passar gran part de la seva vida a la regió. Walk up the river by my son. Feet step over splinters of the moon. Golden, I follow only golden. Ens trobem a la badia de Sligo. Gold birds, gold string, gold words, gold anything, golden. I follow only golden, golden, golden things, golden. El riu Carabogue travessa la ciutat oferint paisatges encantadors i passejades relaxants. Les cases a Sligo reflecteixen la seva rica història i diversitat arquitectònica. Podrem trobar una combinació de cases tradicionals de pissarra amb detalls de ferro forjat i altres estils més moderns. Cannot make it easier. If I could only make my present bearable. És una botiga molt rara. Tota plena de coses. And take you in my arms. Tell you how I really felt. Fashion, tu. Això és fashion. Déu-n'hi-do. Un videoclub. Cal destacar els pubs, ja que són una part integral de la vida social i cultural de la ciutat. Aquests establiments són espais on la comunitat es reuneix per gaudir de música tradicional en directe i una àmplia gamma de begudes, des de cervesa local fins a whiskies irlandesos. On ets, Jordi? Estem a Sligo i anem a menjar fish and chips. A veure què tal. Molt bé. I avui entrarem segurament a Irlanda del Nord. De fet, estem ja a la regió de l'Ulster, oi? Sí. Vale. Els últims quilòmetres d'Irlanda europea, de la República d'Irlanda. Ara en breu entrarem a Irlanda del Nord, al Regne Unit. Understood the look in your eyes.
spent less time perusing the hour. Però no sabem si som o no som. Maybe turned my phone off for a while. Could I have done right by you? Sembla que estiguem en un altre país, Ai, carai, tu. Home, que té una matrícula rara. Ja pot ser, ja. Estiguem en un altre país. Saying what I really meant to. But man cannot go backward, backwards, backwards. Bound to take it all in, falling forward. Estem a Irlanda del Nord. Ja estem fora d'Europa. Ostres, tu, que fàcil ha sigut sortir. No ens han demanat cap passaport, Res. ni res. No. Ni ens han trobat cap aduana, ni cap lloc que digui, mira, estàs canviant de país. Sí, sí. Ai, de país, bueno, més de país, sí, sí. Que surt de la Comunitat Econòmica Europea. 40, que són 40 milles. Ah. Ara t'ho dirà. If I could, I would do it Dentro de 1000 pies, gira a la derecha hacia A4. ¿Qué está bien? Dentro de 1000 pies. Començo a comptar. En el Regne Unit, les distàncies de carretera les podem trobar en milles, però també, sovint, distàncies curtes estan marcades com a peus o com a iardes. Un peu són 0,3 metres i una iarda serien 0,9. Tu sabries dir-me on som? Estem davant de l'Enniskillen Castle. Enniskillen és el nom del poble i estem a la Irlanda del Nord. Molt bé. És xulo, de moment, això. Molt xulo. I allà a l'església l'he vista i és molt maca també. Allà anirem. I anirem a buscar un pub. També el tinc localitzat. Vale. Live a little, flip the page, give it some more, getting out of my way. I was hiding, bulletproof, forever waiting. Then came you. I thought I was what I've been told. I thought I was. I thought I was what I've been told. I thought I was. I was picking up the pieces of yesteryear's life. És un memorial als morts a la guerra de Sud-àfrica. Was going through changes, where to begin? When a mountain moving revelation came marching in. I thought I was what I've been told. I thought I was. Thought I was what I've been told. I thought I was. Ole. Bueno, a sopar. Què Avui és el primer sopar fora de la Unió Europea. Això. Irlanda del Nord. Que som a Irlanda del Nord. Que no ens han trobat amb cap frontera, ni No. cap No ens han control de demanat res, passaport, ni hi havia res. cap aduana. Res. Bueno, No sé. perquè hem passat per una carretera petita. Vols dir, però per quin altre lloc entres des d'Irlanda a Escòcia? No, va, hi ha diferents punts, segur. Però, vull dir, bueno, Sí, sí. Com que no és el principal, poder no hi ha tant de control. Hem anat una mica d'estranquis. Fell out of the roller coaster, crashed out, landed Què on fas? cotton candy Sí, Què mires, el del vaixell per anar a Escòcia? Però no sabem ben encara quin dia.
Fes una prova. És una simulació el dia 7. No, A veure quins horaris en anava i tal. però si no podem fer una allò doncs per demà o per demà passat. Veuràs si realment és fent-ho d'un dia per l'altre és suficient. Ara, el dia 7, a les 12, una hora així, no? 211 euros. Vale? Però no hi ha problema. El dia 7 em dona aquesta possibilitat. Sí, de tot dia Bueno, 7. avui és dia 2. Aquests vaixells no hi ha problema, perquè em sembla que n'hi ha cada 2 hores. Anem a fer el sopar? Bé, estic mirant per demà. Anirem a fer el sopar. En el proper capítol visitarem una ciutat molt especial i veurem unes formacions rocoses com no heu vist mai. Diu la llegenda que les van posar uns gegants